Demà commemorem la nostra Diada Nacional i us convido a tots i a totes a participar dels diferents actes que s'organitzen arreu del país, cadascú d'acord amb les seves pròpies conviccions, amb la visió que tenim d'un país divers i plural, però amb tot l'entusiasme i tota la força. Les urgències del moment no ens han de fer oblidar que el conflicte polític amb l'Estat resta pendent de resoldre. I aquí és important posar en valor que estem aconseguint retornar el conflicte cap a la política. Estem aconseguint retornar el conflicte d'on no hauria d'haver sortit mai. Ho fem arribant a acords per facilitar la fi de la repressió, per acabar amb l'amenaça de la judicialització. I això és imprescindible per facilitar una negociació que abordi d'una vegada el fons del conflicte polític amb l'Estat, la necessitat de donar resposta a la voluntat majoritària, sòlida, transversal de la ciutadania de Catalunya que vol decidir amb llibertat el futur del país. Catalunya tornarà a votar. És inevitable, perquè és la proposta més inclusiva, perquè és la proposta que genera més consens i perquè votant i oferint a la ciutadania la capacitat de decidir el futur del país és l'única manera de resoldre el conflicte amb l'Estat. Catalunya votarà. Ho farà més tard o més d'hora, en funció de la força que tinguem, però ho farà. Ho farem. És una qüestió bàsica de democràcia i mai, absolutament mai, hi renunciarem. Absolutament mai renunciaré a que la ciutadania de Catalunya pugui decidir lliurement, pacíficament i democràticament el futur del país. Per això ens hem manifestat històricament l'11 de setembre, per reivindicar el dret a decidir, per reivindicar la independència del país com l'eina necessària i imprescindible per millorar la vida de tota la ciutadania de Catalunya.